Bona nit a tothom i gràcies per venir. Començaré amb una pregunta. Per què és tan important l'àrea d'obres i urbanisme per a Sort i el seu municipi? Perquè si bé l'agricultura i la ramaderia van ser els motors econòmics fa unes quantes dècades, ara ja fa temps que el turisme és fonamental. Tots desitgem viure en un poble, en una ciutat ben equipada, ordenada i que faci goig. Però per a nosaltres això no només és un desig, sinó també una necessitat. Ens cal que la gent que ens visita, per oci, per feina o que s'ha perdut per aquí dalt, en entrar a Sort digui quin poble més bonic i que puguin continuar dient això a mesura que vagin perdent-se per al Tron, Gessull, Olp o Santa Creu. Cal tenir en compte les necessitats de tothom, dels que hi vivim tot l'any i dels que s'hi passen temporades més llargues o més curtes. Però sobretot cal posar fil a l'agulla per canviar una dinàmica d'obres inacabades que fa, podem dir, més de 20 anys que arrosseguem. Cal resoldre les utilitats dels edificis inacabats, la biblioteca i la piscina, equipaments als quals cal donar una solució definitiva. L'estat general de la pavimentació dels carrers, voreres, plaça Major, és bastant deficient. Cal posar-hi remei. Com ja he dit abans, el municipi ha de fer goig. I és per això, per exemple, en el cas de Sort, que cal que el riuet estigui sempre en òptimes condicions de manteniment i de neteja. També cal impulsar la rehabilitació i condicionament de la casa de la vila, mitjançant sistemes de construcció eficients i sostenibles. Un altre aspecte que promourem és l'exempció de llicència d'obres per a particulars i empreses que vulguin rehabilitar les façanes i les cobertes. I farem complir la normativa municipal sobre salubritat en els solars i patis per evitar l'aspecte de deixadesa actual. Quant a la mobilitat, buscarem solucions per tal de trobar zones d'aparcament més pròximes al centre de Sort i també en els diferents pobles. Espais per aparcar, condicionarem la zona del poliesportiu amb un pàrquing enquitranat, que es pugui utilitzar tot l'any, independentment de les condicions meteorològiques. I pel que fa a la circulació dels vianants, prioritzar l'adequació de tots els espais perquè les persones amb mobilitat reduïda puguin accedir-hi, eliminant les barreres arquitectòniques. També per garantir la seguretat de les persones, delimitarem l'estacionament a 5 metres dels passos de vianants per facilitar la visibilitat i augmentar la il·luminació. Hi ha 2 equipaments en què cal continuar amb urgència, en què cal actuar amb urgència: la central hidroelèctrica i el castell. En el primer cas, buscarem el màxim rendiment mitjançant inversió pública, privada o mixta. I pel que fa al castell, impulsarem un pla de gestió que li doni vida, que permeti organitzar-hi actes a l'aire lliure i visites, i que per fi es converteixi en l'atractiu turístic que ha de ser. Un altre equipament del tot abandonat en l'actualitat és la pista de la Solana, que condicionarem com a part lúdic esportiu. Un altre equipament que tenim i no volem és l'edifici de la Telefònica, amb les seves antenes gegants, que pel que signifiquen de molèstia i risc per a la salut, han d'anar fora del nucli urbà. Una zona de Sort que té molta vida i un gran potencial són les Vernedes, que pensem condicionar com a zona running i que connectarem amb Montardit de Baix mitjançant una connexió peatonal i bici. A través del contacte directe i constant amb el regidor de pobles, s'atendran les peticions i suggeriments dels veïns, dels diferents nuclis el més aviat possible, per tal d'evitar que es donin situacions com que per canviar la bombeta d'un fanal al Tron es trigui més de 4 mesos. En definitiva, volem uns pobles més estropats i amables, tant per als turistes com per als ciutadans habituals. Fins aquí l'apartat d'obres i urbanisme. Ara encetaré un altre tema estrella dels darrers mesos, el porta a porta.
La nostra primera impressió és que treure les àrees de concentració de contenidors no és una mala idea en un poble turístic com a Sort, ja que l'impacte visual és negatiu i a l'estiu, sobretot, les males olors que es generaven eren molt desagradables. Ja fa molt temps que recicla i tot i que potser no tothom ho fa bé, pensem que una bona part dels habitants del municipi i dels turistes estan prou sensibilitzats en aquest tema i segurament haurien escoltat amb molt interès una nova proposta de gestió. Fa uns anys es van instal·lar uns contenidors soterrats i així, com en altres poblacions turístiques del litoral són un model reeixit, aquí només hi ha una àrea d'aportació. Mai no hem sabut si el Consell, en qui hi ha de vegades les competències de la recollida d'escombraries, i l'Ajuntament pretenien implantar més àrees de soterrats i si no ho han fet, quin és el motiu pel qual no ho han dut a terme. No van explicar-se llavors i tampoc no ho han fet ara. Quan el canvi de recollida per a tothom ha sigut molt més radical i està suposant un bon mal de cap per a molta gent, tant per als que vivim tot l'any com per als esporàdics i de segones residències. Que tocava introduir la recollida d'una nova fracció, l'orgànica, segurament. Però sol això ja representa un gran canvi, perquè planteja als usuaris molts dubtes. La cendra, on va? Els mocadors de paper, on va? No tothom està preparat per consultar al mòbil, al web de la Generalitat, cada cop que no ho té clar. Per això sol, hauria calgut una bona campanya de sensibilització i d'informació a la població. I l'orgànica s'hauria implantat sense cap problema. Però davant la possibilitat d'implantació del porta a porta, aquesta actuació d'informar la gent, als empresaris, a les associacions, passava abans per trobades amb els diferents sectors, per buscar un consens perquè tothom hi pogués dir la seva, hi pogués opinar. Un cop decidit què es faria, si la periodització, l'organització, quan havia de començar el porta a porta, per on s'havia de començar, a tots els nuclis alhora eren adequats. Les reunions sectorials van tenir lloc pocs dies abans d'iniciar el canvi de recollida i a tothom li va quedar clar que tot estava dat i beneït, que l'opinió de la ciutadania no comptava i, el que és més greu, amb la constatació de que qui ho explicava no era ni capaç de resoldre els dubtes que se li plantejaven. Perquè, a més, l'encàrrec d'aquesta feina es va fer a una empresa que sí, potser ho havia implantat en altres llocs de Catalunya, però pensem que desconeixien i desconeixen encara, ara, la realitat i la dinàmica del Pallars Sobirà en quant a aquest tema. No és el mateix un porta a porta a Vic, a Celrà o a Matadepera que a Sort, a Gualliu, a les Valls d'Àneu i a Cardós. L'orografia, la climatologia, la demografia desigual en diferents èpoques de l'any obliguen a un disseny segurament diferent. Però creiem que l'empresa encarregada no ha esmerçat ni 5 minuts a explicar-se, a ajustar procediments i adaptar-los a la zona. Només han actuat com a policies de la brossa i així és com els ha percebut molts usuaris. Davant d'aquesta opacitat en el procés d'implantació i dels problemes que s'han produït fins a la data, tothom dubta que l'argument que una de les raons per quals s'ha optat per aquest nou sistema sigui rebaixar la factura anual. Camions nous, contenidors nous, més personal. La taxa s'apujarà o s'abaixarà? Quant ha costat tot plegat? I quant representa que ens estalviarem? Aquesta informació hauria d'estar ja a l'abast dels usuaris, perquè els gestors, el Consell Comarcal i els ajuntaments l'haurien ja de tenir claríssima. Però ens fa por que no sigui així i que al final la taxa s'incrementi molt. Per això considerem que el primer pas és aconseguir tota la informació sobre el procés d'implantació i el seu cost final, per tal de compartir-la amb la ciutadania, per conèixer si és un sistema viable i sostenible econòmicament, i també per conèixer si hi ha alguna intenció per part de les autoritats actuals
de privatització del servei en un futur. Com a conclusió, recollida selectiva, sí, però hem de tenir en compte que la nostra zona és un destí turístic de muntanya, amb unes particularitats que obliguen a prendre decisions de forma consensuada i transparent. Gràcies.